a vicepresident. En comptes de tres, a partir d'ara només n'hi haurà dos. Elena Salgado, vicepresidenta primera, i Manuel Chávez, vicepresident segon. Mentrestant, aquí a Palma, els senadors i diputats socialistes de les Balears s'han reunit per establir les prioritats fins a final de legislatura al Congrés i també al Senat. Proposaran una llei de règim especial per fomentar les inversions a les illes i també iniciatives pel que fa al turisme. Els quatre diputats i quatre senadors socialistes de les Balears plantegen crear un règim especial per fomentar les inversions a les Balears. A més, proposen constituir l'oficina parlamentària per Madrid aquí i fomentar iniciatives que ajudin al turisme de les Balears. Molt important per a la nostra economia. El fet de que els nostres empresaris tinguin igualtat d'oportunitats respecte dels empresaris de la resta d'Espanya en quant a que són mercaderies i en quant a que són possibles exportacions dels nostres productes. Antic confia arribar a un gran pacte amb el Partit Popular i els altres partits sobre el fons de competitivitat, però encara no s'hi han reunit. Pel que fa a la substitució d'Antic com a candidat pel PSOE a les properes eleccions, un debat obert des que va ser nomenat senador assegura que dins el partit es fa amb absoluta tranquil·litat i encara no hi ha noms. Aquests socialistes parlem de polítiques de cara en el proper congrés. Tenim una sèrie de mesos per parlar de tots aquests temes i ja tindrem temps de parlar de persones. Avui, hora baixa, el PSOE té una executiva on es parlarà en clau de debat del proper congrés.